el nostre company Adrià Requesens, que és qui viu el carnaval de manera més intensa dins de l'equip de Carrer Major. Guaita, salta el confeti fins i tot just al seu darrere. Adrià, bona tarda. Molt bona tarda, bon carnaval. Escolta, carnaval satíric, carnaval temàtic. La qüestió és que no falti carnaval. Estàs molt ben acompanyat ara mateix als estudis de Radio Ciutat a l'Avinguda Roma. Doncs sí, ja sabeu que Tarragona destaca molt doncs, el carnaval de l'artesania, de la lluentor, de la ploma, però també encara conservem la vessant satírica gràcies a colles com la Colla La Bota, i avui ens acompanya un dels seus membres més veterans, el Rafael Lluís. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Que, com dèiem, doncs, també la importància de seguir mantenint la tradició del component satíric dels carnavals. Exactament, perquè els lluentors i la ploma, si t'hi fixes, més o menys consta del mateix, diferent barret i d'això, però nosaltres cada any tenim que pensar a últim moment l'actualitat i plasmar-la al Carnaval de la Sàtira. A més, el Rafael l'any passat doncs, va tindre l'honor no, d'encarnar el paper del rei Carnestoltes, perquè ja sabeu que cada any regna aquelles dues comparses que han guanyat a l'edició anterior, com que l'any passat doncs, vam tindre dos anys ajornats a causa de la pandèmia i sense concurs, doncs, de forma simpàtica, no, la Colla La Bota va decidir fer com una espècie de cop d'estat i treure-li el regnat a la comparsa que realment li tocava regnar i que regnarà en guany, i d'aquesta manera vosaltres vau regnar per ells. Exactament, vam fer un cop d'estat, vam sequestrar el rei i la reina que regnaran en guany, i a partir d'aquí doncs, vam crear una temàtica apropiada al mateix cop d'estat. Com vas viure l'experiència, Rafael? Perquè et vaig veure que t'ho passaves molt bé, amb aquella temàtica punk. Mira, te soc molt sincer. Quan m'ho van proposar, vaig dir no, no. A l'arribar a casa, ho vaig consultar amb el meu fill i les paraules me van dir, papa, si és l'únic cartutxo que et falta, si no l'agafes ara, ja no l'agafaràs. I efectivament, el vaig agafar. Des de l'ego és una responsabilitat. El primer que vaig dir jo, que com a rei volia estar a l'altura del Carnaval de Tarragona, no anar un pas enrere, crec que ho vam aconseguir. Va ser una setmana frenètica, però per mi molt enriquidora. Perquè, Rafael, tu quants anys portes formant part del Carnaval i de Colla La Bota? Del Carnaval, ja no sé quins anys, del segon any que es va formar el Carnaval de Tarragona. Jo abans estava a una comparsa del meu barri, al Serrallo, al Gremi de Marejans. És una entitat religiosa, però fèiem Carnaval. Vam estar 10 anys amb el Carnaval de Tarragona. Dels 10 anys vam tindre un reinat i després, quan la comparsa la vam desfer, me van vindre a buscar, me van dir la Colla La Bota si me volia integrar allí i pràcticament, doncs, enguany 40, doncs ja en deu fer 37 que estic dintre del Carnaval de Tarragona. I després de tantíssims anys, què recordes d'aquells inicis i com ha anat evolucionant fins a dia d'avui? Home, els inicis eren completament diferents. Ara, tenies que, crec, per almenys a la comparsa que estava jo del meu barri, tenies que pensar algú d'actualitat que donés el callo d'això. Jo me'n recordo que l'any 91 vam anar de les Olimpiades. Vam haver que demanar permís al copyright del COBI de Barcelona. I aquell any vam guanyar el primer premi, però sempre tenies que agafar una temàtica que tragués el públic i que fos vistosa i innovadora. Senyor Lluís, com és que ha canviat això? Si ho comparem amb dia d'avui, 40 anys enrere, la sàtira, aquesta ironia, aquests tocs d'actualitat, han donat pas a aquest carnaval més brasiler. Quina explicació hi trobaríem? Pues mira, els temps canvien. És, crec, per el meu mode de veure, la ploma lluentor és apostar a lo fàcil. És molt més vistós que poder la sàtira i a partir d'allí, pues mira, tens que tindre en compte que de les comparses que més o menys a Tarragona sempre han sigut les mateixes, de sàtira només quedem nosaltres i la Murga Matutina. Clar, això ho vull ressaltar perquè ara ens trobàvem el mateix que ens estaven explicant des de Torredembarra, de 20
veure, que buscaré la dada, de 20 carrosses i 5, comparses, només una precisament s'aferra això de la, sàtira. Jo demano que, no es perdi la sàtira, perquè jo ja sóc una persona bastant gran, però tota la vida el carnaval ha sigut sàtira, o per lo menys 40 o 35 anys enrere. Ara ha canviat, és molt més vistós, crec jo, però és el que hi ha. Tenim que conviure la pluma amb la sàtira. Si veniu dilluns a veure el judici de, del rei, enguany han canviat una miqueta els personatges perquè més d'actualitat hi ha ratos que, hi ha la pica baralla entre la pluma i, la sàtira. I al final tenim que decidir que tots anem a una. Ho heu notat també en el nombre d'integrants? Ara dèiem que ja només queden dues colles satíriques en el Carnaval de Tarragona. Sí que van esdevenint noves comparses, però en el cas de la sàtira només quedeu dos, però també de nombre de membres heu anat disminuint? O... Depèn dels anys d'això. Per exemple, l'any passat que vam ser... Bueno, depèn. Nosaltres se movem entre 60 integrants i 35 que som enguany. L'any passat poder érem 50 amb això del reinat, però la joventut vol lluir, vol pluma i lluentor. En aquest sentit, vosaltres organitzeu diversos actes. Un té lloc aquest mateix vespre, la Farra dels Ninots. No? En què consisteix i quina és la seva gràcia? La Farra dels Ninots se va crear fa 8 anys, perquè ens vam documentar i Carnaval, no sé de quin any, doncs, a Tarragona, el dia abans de la rua, se passejaven al ninot per la ciutat. Nosaltres fa 8 anys ho vam crear. Gràcies a Déu, actualment han posat un tope de participants, si no te se'n va de mare. I la novetat d'enguany, que algun any ho han fet en petita escala, és que quan acabi la Farra, a la plaça Corsini, pues, hi haurà festa i disbauxa fins a les 4 del matí. Perquè, clar, una cosa és la Farra dels Ninots, que té un temps limitat i tens que anar a diferents llocs, que amb 500 persones fora inviable. D'aquesta manera, hem tancat a 100, i a part, després, a partir de 11:45, qui vulgui vindre a la plaça Corsini, pues sap que té festa garantitzada fins a les 4 del matí. Que, per qui no el conegui, és la Farra dels Ninots és un correbars amb el ninot i la ninota que representen el rei Carnestoltes i la reina concubina. Exactament. Amb una xaranga que des del primer any vam apostar perquè l'havíem vist en alguna actuació a Los Mataus de València. I anem continuant amb la mateixa tònica. Doncs ja que la gent que no tingui tíquet pel correbars i després ja, també hi ha teca, doncs poden vindre igual, l'únic que hi ha els mateixos bars i poden comprar una consumició i el que vulguin. Ja veus, Edu. Sí, sí. El Carnaval de Tarragona, que també té potser aquesta vessant no tan popular, però que val també molt i molt la pena. Gràcies al Rafael Lluís de la Colla La Bota que hagi compartit aquesta estoneta amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. Bon carnaval. I Adrià, escolta, molt bon carnaval també per tu, que sé que no perdràs detall el dilluns si és que encara ets viu i no tens ressaca, te'n demanarem la crònica. Molt bé. Que vagi bé. Bon cap de setmana. Bon carnaval a tots. Gràcies.